Avui visitem Ecograu Agricultura Ecològica, una iniciativa que setmanalment abasteix més de 100 famílies amb els seus productes hortícoles de temporada. Les finques on produeixen estan situades molt prop d'ací, concretament a la Marjal del Grau de Castelló de la Plana. Hola, bon dia. Què tal? Així estem collint una miqueta. Ja veig que estàs començant a fer caixes. Sí. Amb les pebreres, que ja les teniu a punt. Mm. Bé, aquesta és una de les vostres finques d'Ecograu, la del Camí de l'Obra, situada a la Marjal del Grau de Castelló. Exacte. Però no només treballeu a aquesta terra. No, tenim diverses marjals, treballem esta, treballem dos més que estan una miqueta més cava el Grau i després tenim un tros un poc més gran en Cabanes. Bé, en tot cas, totes estan molt propet dels vostres consumidors finals, perquè el recorregut que fa l'aliment siga molt curt. Mm, és el que busquem en Ecograu, que la distància des d'on produïm fins al consumidor sigui el més curta possible. Això ens permetís que la qualitat de les hortícoles que fem nosaltres és màxima. Estan sempre fresques, acabades de collir. I bé, ara tot això és un sol fèrtil, conreat i donant els seus fruits, però va començar fa uns quants anys. Com una iniciativa personal o ja pensàveu treballar d'això? No teníem gens clar cap a on tiraríem. Vam començar fent autoconsum. Jo visc en la Marjal, en una alqueria, tenim un trosset i fem autoconsum per a casa. Després vam veure que l'hortícola anava prou bé, l'hortícola ecològica anava prou bé i els amics i familiars es van començar a interessar pel que fèiem nosaltres i demanàvem que els excedents es podien vendre. Llavors vam començar així a fer passos xicotets fins que hem plegat així. Així és com es comença, des d'una necessitat familiar d'abastir-vos de verdura, o sigui, d'hortícoles, de proximitat en ecològic, d'aquesta necessitat al final acaba naixent un projecte personal, empresarial, que cada vegada està involucrant a més persones, perquè això està creixent. Sí, sí, nosaltres no tenim cap queixa del nostre projecte que on va encaminar, la gent està responent molt bé. Nosaltres intentem fer el millor que coneixem, les tècniques que coneixem, sempre respectant el tema de l'agroecologia, i bueno, estem molt, molt contents de la resposta de la gent. Si et sembla, fem un passeget i m'ensenyes quina collita teniu ara allà a punt? Perfecte. Molt bé. Manolo, en què ens hauríem de fixar en primer lloc? Bueno, el primer que tenim en les tireres són plantes de lobulària marítima. Aquesta és enorme. Sí, que bueno, tenen flor tot l'any i ens serveixen per atraure els insectes que són beneficiosos per als nostres cultius. Perquè la funció dels insectes en agroecologia és molt important perquè compleixen diverses funcions. D'una banda, polinitzen, però a més ho serveixen també per a defensar de les plagues que poden atacar els cultius. Exacte, nosaltres quan no podem gastar insecticides, químics ni productes que, químics perquè estem certificats per el Consell d'Agricultura Ecològica i perquè fem agroecologia, el que intentem és atraure insectes beneficiosos que ens ajudarien en la lluita biològica que nosaltres fem en els nostres cultius. I ara mateix podem veure algun escenari de guerra per aquí? Sí, en els carabassins podem veure-ho perfectament. A veure. Aleshores, en què consisteix aquesta estratègia natural per aplacar l'atac pues, del pulgó? Mira, si agarrem una fulla, segur que veiem... Aixeca la mascareta. Depredadors, aquesta per exemple. Ostres! Val, veiem que així tenim un atac brutal de pulgó, però tots aquests pulgons de color marró, val, és que estan parasitats per una vespa. Ha vingut una vespa, li ha ficat un ou dins, vale, i la larva s'ha menjat el pulgó. Entonces, això ha baixat prou la plaga. Després tenim també larves de crisopa, que són aquestes d'ací, que és una papallona amb les ales transparents. Està movent-se ja el cuquet, exacte, no? Exacte, perquè està buscant ja la aliment per a alimentar-se i s'alimenta de pugó, entonces també ens baixa prou la plaga. També tenim ous de marieta, està prou bé de marieta, tenim prou postes de crisopa,
Aleshores veiem que la plaga està relativament controlada en els depredadors naturals. Entonces, si podem mantenir un alt nivell de depredadors en el nostre hort mitjançant la biodiversitat i el respecte per la natura, normalment les plagues se solen controlar prou bé. A més, Manolo, una altra qüestió és que tindre tanta varietat de cultiu afavorís que si una, per exemple, el carabassí, té un problema i no tira endavant, a vosaltres com a llauradors tampoc us afectarà tant. El policultiu el que ens facilita també és que en el cas de que tinguem un problema no tindrem una pèrdua molt gran. Si et sembla, continuem passejant perquè ara et comentaré, jo no pare d'estropeçar-me en trossos. Mira, veus, jo em referia per exemple a això, que és un tros de carabassí un poc sequet. L'heu reincorporat a la terra? Sí, nosaltres el que intentem és incorporar totes les restes de cultius que tornen a fer-se matèria orgànica. Tots els carabassins que estan excessivament grans que no els podem comercialitzar, el que fem és que ens incorporem i si no, pues, també donem una part a les ONGs o als bancs d'aliments. Intentem que tant la terra retorni a la terra tot el que nosaltres fem i sobretot que la gent la pugui gaudir. Farem aquesta d'ací, vale, i va. Això ja ho tindríem. Ací on ara veiem aquesta terra productiva i fèrtil, fa no tant de temps hi havia un terreny erm, sí. On no hi havia res. Mm-hmm. Fa poquet que esteu produint en aquesta finca. Aquests són els primers cultius que fem en aquesta terra. Abans de nosaltres bueno, no hi havia res, sí que venien les ovelles a pasturar, però no està en producció. Ara està preciós, però sempre hi ha pedres, no?, a l'hora d'encetar projectes nous. Vosaltres us vau trobar amb dificultats complicades a l'hora de ficar en marxa aquest projecte? Sí, nosaltres a l'hora de trobar terra és un dels problemes que hem tingut, perquè encara que sigui en la ciutat de Castelló n'hi ha molts horts abandonats, els propietaris sí que li costa una miqueta cedir la terra o llogar-la per a la gent que volem començar projectes agroecològics. Aleshores, l'accés a la terra és una complicació que esperem que en el pla de reactivació agrària se li pugui donar una solució, no? Sembla que tot està en marxa cap a aquesta direcció. Sí, jo crec que el banc de terres que vol fomentar l'Ajuntament, la regidoria de transició ecològica, serà una molt bona ferramenta per a la gent que vulgui començar projectes agroecològics. Però també és veritat que tindrem per una part el tema del banc de terres, però el que també se necessita és d'alguna manera incentivar la necessitat de la gent jove de tirar cap a aquest treball, que encara que ens han dit durant molt de temps la gent major que no dona, que tots són problemes i tal, si fem les coses com ens tenen que fer, és evidentment que els cultius tiren endavant i que, bueno, que econòmicament és viable. Aleshores, intentar fer-lo tu tot, fer una venda directa al consumidor final, tindre un policultiu, és una ferramenta indispensable per al tema de la viabilitat econòmica dels projectes agroecològics. Va ser fàcil saber on podíeu aprendre tot això? No va ser gens fàcil. I menys en la ciutat de Castelló, que està molt centrada en el tema del monocultiu del cítric, i a l'hora de buscar assessorament o d'intentar rebre els coneixements suficients com per a poder tirar endavant els cultius, es van tindre que desplaçar a València, que gràcies a un curs que va fer el CERAI, que va col·laborar en la Universitat Politècnica, en SAIFRES i en diversos llauradors d'allí, van poder rebre els coneixements suficients com per a poder començar. Però bueno, el que està clar és que en aquesta feina mai saps tot el que s'ha de saber, perquè quan és una plaga nova troben una nova manera de cultivar o troben una nova manera de podar o una nova varietat. Entonces, sempre estem intentant aprendre coses noves. Bé, si vols continuem, perquè ja queda un poquet menys per a tindre la caixa completa. Mm. Suposa que aquest no és el ritme de collita normal que porteu no, tots els dies, perquè t'estic entretenint. Exacte. I per a tindre-ho tot a punt per a les vostres consumidores i consumidors, necessiteu una mica més d'agilitat. Sí, nosaltres el dilluns i el dimarts, que és quan collim, per el tema del repartiment de dimarts i dimecres, vamos, això, la velocitat ràpidet. Exacte. Ara anem cap allà, no? Sí, anem cap allà. Aleshores, ací a la furgo tens ja altres productes. Sí, nosaltres treballem altres marxals en el grau i bé, doncs, este matí hem de recollir el rabanet,
La tomata cherry, que l'estem començant a collir ara que està ja a punt de caramelo. Boníssima. I sobretot un dels nostres cultius que són estrella, que són les carlotes, carlotes del Grau de Castelló. Així que aquesta és una de les vostres, de les preferides dels vostres clients i clientes. Exacte, això està recient collit i clar, que este producte se faci en la marxal del Grau de Castelló i el plegue a Castelló collit i portat, vamos, la qualitat i el sabor és indiscutible. La viabilitat econòmica dels projectes agroecològics es comença per fer una venda directa. Doncs nosaltres el que fem és que collim, confeccionem caixes, fem una caixa de 12 euros i una de 18, i bé ho portem directament al domicili dels nostres clients, o bé ho portem a punts de recollida, que són comerços locals que col·laboren amb nosaltres i ens deixen un espai per a poder deixar les caixes. Aleshores ve el client, agafa la caixa i sempre consumís alguna cosa del comerç i entre tots ens ajudem una miqueta. Això afavorís que es genere un ecosistema de consumidores i consumidors conscienciats que permeten que continuen endavant projectes com Ecograu o com també totes aquestes botigues de, per exemple, producte granel, producte Exacte. Ecològic. Sempre consum i producció local. Molt bé, així fem xarxa per a impulsar un canvi que estem desitjant i que és molt necessari. Exacte. Molt bé, Manolo, serà qüestió d'anar fent... Ah, per cert, se m'oblidava dir que farem una excepció d'una de les caixes. M'agradaria que arribara d'una manera un poc especial a una família, però després t'ho conté. Cap problema. Anem. Ai, mira. Tens visita, no? Hola. Hola. Bueno, ell és Manu, és el fill de les propietàries de que ens han cedit el terreny. Què tal? Bueno. És una part molt important d'aquest projecte perquè sense la seva ajuda no haguem pogut ficar-nos a produir ni, bueno, ni tindre la possibilitat de tirar endavant el nostre projecte agroecològic. Comentàveu que va ser molt difícil i que això és la tònica general, no? És difícil trobar a propietaris o propietàries que vulguin i que estiguin disposats a llogar les terres o cedir-les. En el vostre cas, vau prendre aquesta decisió convençuts de que era el millor que havíeu de fer. Claro, nosaltres realment, jo diria que la sort la vam tindre nosaltres al trobar-los a ells, perquè l'alternativa que estan oferint a nosaltres no ens va vindre molt bé. En el nostre cas particular, el meu avi va morir i nosaltres no podíem fer-se càrrec d'un terreno tan gran. Entonces, a l'aparèixer ells ens van donar l'alternativa de poder treballar un camp de forma ecològica i donar-li vida altra vegada. Bé, Manu, d'aquesta manera es torna a ficar en valor aquest terreny que... Exacte. Torna a ser agrícola sí. I més amb una producció ecològica i també es dignifica la figura de les llauradores i els llauradors. Exacte. Ai, sí, que gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer conèixer-te, Manu. Me'n vaig. Perquè he quedat amb Alexandra, la tècnica de la també, regidoria, gràcies. Que m'estarà esperant per a fer l'hort. Adéu. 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 Conèixer l'experiència d'Ecograu ens ha permès aprendre que la pràctica agroecològica representa una opció professional viable si se li aporten els nutrients adequats, és a dir, l'accés a la terra i la formació de les llauradores i els llauradors. I ara que ja sabem com es produeixen aquestes varietats d'hortícoles, seguirem el camí que realitzen fins a arribar als consumidors finals. Ens acompanyeu?